Primer y segundo del grupo 8 de tercera catalana es veien las caras al municipal Can Roig. El Molins de Rei Club de Futbol visitaba el líder, la Unió Esportiva Torrelles, que només ha perdut un partit al seu camp en tota la temporada. Una gran quantitat d'aficionats molinencs es van desplaçar fins a Torrelles per veure un partit amb molt poques ocasions de gol. Les més clares van arribar tot just a l'inici, mitjançant diverses faltes laterals a favor de l'equip local. Un inspirat Ferran de Palol, però, es mostrava molt segur sota pals. Els dos equips els costava combinar i no es van veure jugades elaborades. El Molins també ho va intentar amb alguna acció aïllada, però no va aconseguir connectar amb els seus davanters. La pluja va començar a caure poc abans d'arribar a la mitja part. A la segona ningú va trencar el 0-0. Els dos equips es van seguir mostrant molt respecte mútuament i ningú trobava la manera de generar ocasions de perill. Al 57 una jugada va marcar el transcurs del maig. Quim Ollón arriscava per recuperar una pilota al centre del camp i rebia la segona targeta groga. Faltava més de mitja hora i el Molins es quedava amb 10. Els molinencs van resistir fins al final fent un gran esforç defensiu que va servir per aconseguir un punt important. Al Torrelles li van faltar idees per atacar contra 10. Les seves millors accions van arribar sempre a pilota aturada. Abans d'acabar, una altra mala notícia pel Molins. El capità Andreu Margarit es lesionava. El central té el colze desplaçat i és possible que hagi de ser operat. Això significaria el seu adeu a la temporada. 0-0 al final en un partit on es va veure més intensitat que futbol i que deixa les coses tal i com estaven, amb el Molins a un punt del líder. Després d'aquest important partit del camp del Torrelles, en final amb 0-0, parlem amb l'entrenador del Molins de Rei Club de Futbol, en Joan García. Joan, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Content pel resultat d'avui? Sí, molt content. Però més que pel resultat, sobretot pel treball que han fet els nanos, que ha sigut immens, impecable, i sobretot arrel de l'expulsió, que bueno, ha condicionat molt el partit. Un partit de molta brega i menys futbol. Sí, i molt de respecte entre els dos clubs, cap dels dos volia perdre perquè el suposa, llavors bueno, penso que l'empat és molt just perquè hem generat uns i altres que tampoc ha sigut excessiu. En tot cas, l'equip, sobretot quan s'ha quedat amb 10, ha donat un pas endavant pel que fa sobretot a coratge. Sí, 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 és aquesta maduresa que temps enrere també parlàvem, que bueno, ja porten 3 anys a la categoria, i vulguis o no, doncs aquest grau de maduresa i saber gestionar els partits, doncs al cap i a la fi et fa doncs, lluitar per fites més altes, no? Llavors avui ha sigut un partit així, molt ben posats a darrere, ens han generat molt poc perill, amb faltes laterals només, i a partir d'aquí doncs un punt molt valuós. Creus que l'equip surt reforçat del camp del Torrelles? Sí, anímicament surt molt reforçat. És el que deia, és un partit que passés el que passés no decidia res, perquè encara queden 27 punts i són molts punts per davant, però clar, veure tant la situació que et trobaves a minut 15 pràcticament amb un home menys, al camp del líder, no has encaixat cap gol, doncs està clar que l'equip anímicament surt molt reforçat. Dues últimes preguntes, Joan. La primera, com està l'Andreu? Doncs bueno, esperem que sigui el més lleu possible, però bueno, no pinta massa bé, no pinta massa bé, hem d'esperar aviam com evoluciona, però de moment no pinta bé. I ja l'última, m'agradaria que comentessis el desplaçament de l'afició aquí a Torrelles, perquè hem vist, la veritat és que no podríem comptar-ho, però desenes d'aficionats del Molins aquí. Això és impagable, impagable. És molt important que la gent ens recolzi, que estigui amb l'equip, perquè els nanos doncs, tot això ho agraeixen, donen aquest plus. De fet, s'han passat tot el partit cantant i llavors per nosaltres és molt important. I és, sobretot pel temps que feia avui, el dia que feia avui, un dia una mica lleig, amb un risc de pluja que ha plogut una mica i la gent s'ha doncs, desplaçat, ha vingut, ha respost i per nosaltres és importantíssim bueno, que ens doni aquest cop de mà per la situació que estem, perquè bueno, tots volem aconseguir el mateix objectiu i l'ajuda de l'afició és important. D'acord, Joan, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.